Benvinguts a un nou programa més de Mentre Mentres. Avui tenim entre mans un episodi que ens fa especial il·lusió, a una entrevista a l'Anna Guitart, un referent per tots nosaltres i especialment per mi. Benvinguda al programa, Anna. Moltes gràcies, a mi també em fa il·lusió ser-hi. Ara primer faig una petita introducció de qui és l'Anna, per si hi ha algú que ens està escoltant i que per algun motiu no la coneix. Hi ha molta gent que no em coneix. No passa res. L'Anna és una periodista cultural i guionista especialitzada en literatura i en llibres. I l'hem vist arreu dins del món de la comunicació, dins del panorama català, jo crec, a la televisió presentant programes com a la secció de llibres de Tria 33 o també al programa Tot el temps del món i també als matins de TV3. Però és que també la podem escoltar a la ràdio, ara a Cat Ràdio, però també al RAC1. I també la podem llegir quinzenalment a la secció Llegim del dissabte del diari Ara. Déu-n'hi-do, Anna, dins del món I ara del món. pensava, que pesada, no? I ara, no, i a més, completament fans del que fas. Ja ho deia abans, de veritat, que em fa molta il·lusió tenir-te aquí. Gràcies. I el programa d'avui a mi em feia especial il·lusió poder tractar el tema de la lectura, no? Que no deixa de ser que és el teu camp vocacional, jo crec, imagino. I volia començar a preguntar-te quan recordes que comença la teva passió o el gust per la lectura? No recordo exactament quan, però sí que sé que va ser de molt petita. Jo vaig tenir la sort que vaig créixer en una casa on hi havia molts llibres i els meus pares els llegien, que això també és important, perquè a vegades hi ha llibres, però si no tens un model o si no veus una mica per què serveixen, entre cometes, doncs no hi entres, no? Als meus pares els agradava molt llegir, de seguida ens portaven... No hi anàvem molt sovint, però, per exemple, el dia de Sant Jordi anar a comprar llibres era una cosa com molt important, era una cosa que fèiem molt conjuntament. I a casa meva jo sempre vaig tenir llibres a l'abast i, a més, em va passar una cosa, és que hi havia molts llibres de quan els meus pares eren petits. A partir de, 8 anys, 9, 10, una cosa així. Llavors, a mi em feia molta il·lusió poder llegir coses que a ells els havien agradat molt, no? I per això les havien guardat. I per mi la lectura va ser com un punt de lligam amb ells, no? Aquesta cosa de poder dir, estic llegint això que vosaltres ja llegíeu, per mi era una cosa molt bonica i molt especial. I, de fet, moltes coses les vinculo també a moments que he compartit amb ells de lectura, no? O, per exemple, a casa meva, llegir l'Eduardo Mendoza quan hi havia un llibre nou era com un esdeveniment i era una cosa que compartíem molt. Llavors, per mi la lectura és una cosa que feia molt jo. De fet, de petita la meva mare m'havia d'apagar el llum de l'habitació perquè jo volia continuar llegint. Llavors, tenia una tècnica que és que perquè ella no veiés per sota la porta que hi havia llum, jo tapava la làmpara que em servia per llegir amb la meva bata. El problema va ser el dia que de cop va començar a fer olor de cremat perquè no me'n vaig adonar i la bata s'estava cremant i va aparèixer la meva mare corrents i em va dir, però que no ho veus, que no te n'has adonat? I clar, jo havia estat tan ficada en el llibre que no me n'havia adonat. O sigui que, com veus, la lectura per mi és una cosa que ve de molt petita. Que divertit. I què, és a dir, què creus que ara ja, també com a adulta, busques en la lectura? És a dir, per què creus que llegeixes aquesta vocació? Doncs la veritat és que no ho sé, perquè hi ha moments, segur que a tu també et passa, no? Que de cop li dones a la lectura una transcendència bestial, no? Com si fos una cosa que si no féssim serien pitjors persones o no estaria bé, no? I hi ha d'altres moments que simplement penso, és que llegeixo perquè m'ho passo molt bé, no? Aquesta cosa de que a vegades li veus una importància, així dit com en majúscules, i a vegades penso, no, és que simplement és que m'agrada tant llegir, o sigui, per mi el moment d'agafar un llibre, de triar-lo, perquè això també m'agrada molt, decidir quin llibre llegiré i per què aquell i això, és un moment fantàstic. Jo gaudeixo molt llegint, m'agrada molt llegir, o sigui, quan em trobo llegint són minuts, són hores que gaudeixo. Aleshores, no et sé dir exactament per què llegeixo, però
et podria dir per què m'agrada i després, doncs clar, evidentment, jo crec que quan llegeixes ets més empàtic. L'altre dia entrevistava una autora i em deia que, clar, nosaltres només tenim una vida, en canvi, quan llegim en podem tenir moltes altres. He après molt llegint, també. És una cosa que m'ajuda a pensar millor, que m'ajuda a créixer. Veus, quan em poso una mica més transcendent, em surt tot això, però també m'agrada dir que llegeixo perquè sí, perquè m'agrada. I ara que comentaves el tema de les entrevistes, que era un punt que també volia tocar, i és que un dels programes que a mi personalment més m'agraden, no, és el Tot el temps del món, que és un programa que recomaneu llibres, però la part central realment és l'entrevista a un autor nacional o internacionalment conegut. Intenteu com reflexionar de manera intensa entorn de la literatura i els seus llibres, i no sé si estaràs d'acord amb mi, però penso que realment l'entrevista és un dels gèneres periodístics més complexos, perquè fer una entrevista correcta, doncs imagino que la pot fer tothom, però realment quan jo mirava el programa tenia la sensació que realment el que es creava és com molta complicitat, no? Llavors la meva pregunta és què n'opines i quina posició prens a l'hora d'entrevistar algun autor? Perquè t'hem vist en aquest programa, però, per exemple, fa 4 dies també et dèiem a la Bienal amb la Margaret Atwood. Vull dir que és una pràctica que la tens per la mà, per entendre'ns. Diguem-ne que la tinc per la mà perquè n'he fet moltes, però jo sempre em poso nerviosa abans d'una entrevista i sempre penso que no la tinc prou preparada. A mi l'entrevista és el gènere periodístic que m'agrada més des de sempre. Jo vaig començar a la ràdio, de seguida vaig poder fer entrevistes, em vaig aprendre molt, jo vaig estar treballant uns anys amb el Joan Barril i amb un equip de gent que eren uns professionals boníssims, i allà em vaig aprendre molt. Jo encara dic ara que encara estic aprenent a fer entrevistes. Evidentment, en sé fer més que gent que comença o que no n'ha fet tantes, i a més jo crec que també a l'entrevista és molt important el que tu hi posis, i jo sí que puc dir que quan faig les entrevistes ho poso tot, no? Que vol dir preparar-me molt bé, i això que deies ara d'aquesta complicitat crec que és molt important pel tipus d'entrevista que jo faig, no? Tens una persona davant que vols que t'expliqui moltes coses, i a mi no m'agrada fer entrevistes simplement parlant de l'últim llibre que han escrit i què li passa a la protagonista o per què ha fet aquest llibre. A mi m'agrada reflexionar una mica més de per què aquella persona és escriptora, què representa l'escriptura per a aquesta persona. Això a vegades ens porta d'una banda o d'una altra, però m'agrada anar una mica més a fons. Llavors, això sí que és veritat que per aconseguir-ho has de crear algun lligam, d'alguna manera t'has de guanyar aquella persona que tens davant en molt poc temps, perquè de seguida és, d'acord, estem a punt, gravem. I aquesta és una de les coses que jo crec que és important. És una de les coses que no es veuen i que moltes vegades quan veiem entrevistes pensem, que fàcil fer una entrevista, no? I jo crec que fer entrevistes és molt difícil, fer bé una entrevista. Evidentment, tenir algú assegut davant, com tu deies, i anar-li fent preguntes és molt fàcil. Però quantes vegades no veiem entrevistes que, per exemple, li pregunten pel seu país preferit, l'altre respon Finlàndia perquè tenen el plat de menjar que m'agrada més del món, i l'entrevistador pregunta i quin és el menjar que t'agrada més del món? Quan ja li ha contestat. El que passa és que a la seva llista hi havia aquella pregunta. I llavors ni tan sols escolta el que li està dient, no? Jo crec que l'entrevista també és un espai molt per escoltar. Jo sempre procuro parlar poc, perquè la gent no veu les entrevistes per veure'm a mi, sinó per veure l'entrevistat, i crec que els hi has de donar espai. I crec que escoltant també et vas guanyant l'entrevistat. Quan l'entrevistat veu que tu hi ets, que escoltes atentament, que respons en funció del que ell t'ha dit, l'entrevista sempre va millor. Evidentment, hi ha gent que sembla que sigui impermeable a tot això, Vull dir, això està claríssim. Però jo crec que la gent, si veu que tu t'has preparat, que hi ets, que t'interessa i que vols que surti bé, normalment respon bé. Evidentment, a vegades tens gent que és com una mica que és més impermeable, no? I que li és més igual qui té davant, també perquè s'ha d'entendre que els escriptors fan gires molt llargues i que a vegades estan cansats. Però normalment jo crec que una entrevista surt bé quan la persona que estàs entrevistant veu que tu has preparat, que l'escoltes i que t'interessa allò que t'està explicant. Clar, és que realment, vull dir, nosaltres aquí que parlem també de molta filosofia, no? Em venia al cap, no?, quan hi pensava en Sòcrates, no?, i tot el que és el procés pedagògic que utilitzen, no?, a través de la maièutica i a través del diàleg, no?, d'alguna manera és com aconseguir
aprofundir, no?, en el tema a través de la parla i d'alguna manera també, no?, jo el que veig moltíssim, això, quan he vist entrevistes teves, em dona això, moltíssima complicitat, però clar, també te n'adones del gest de generositat que implica a l'autor a l'hora de despullar-se d'alguna manera completament. No, està claríssim. Vull dir, aquí la persona que tens davant ha de tenir ganes d'explicar-te coses i és el que deia. Jo, quan vaig entrevistar el Paul Auster, venia de fer una gira per Europa, havia presentat novel·la i em sembla que nosaltres érem l'últim lloc per on passava i el Paul Auster el que més volia era anar-se'n a casa seva a Brooklyn amb la seva dona a seguir escrivint i a més m'ho va dir, estic molt cansat. Aleshores, quan et trobes amb casos com aquest, depens molt de que l'altra persona revifi, no? Però jo sempre penso... Aquella entrevista va anar molt bé, per exemple. I jo crec que és per això, perquè... Primer, que són professionals. O sigui, la majoria de gent, i sobretot els escriptors estrangers, que no se m'enfadi ningú d'aquí, però els americans, per exemple, són superprofessionals. Ells saben que forma part de la seva feina fer una gira i fer entrevistes. Aleshores, normalment s'hi posen bé. Però si, a més, troben algú que s'interessa realment pel que estan explicant, són molt més generosos. Quan va venir la Chimamanda Ngozi Adichie, per exemple, que la vam fer al CCCB i vaig tenir la sort de poder-la entrevistar jo, ens van presentar 10 minuts abans de començar i ella estava esgotada i em va dir, és que no tinc energia, necessito un suc de fruites... Realment vaig patir, vaig pensar, ara a veure quina entrevista sortirà. Feia mesos que les entrades estaven esgotades. Vam aparèixer a l'escenari, la gent va aplaudir molt i vaig veure que això d'alguna manera també l'ajudava, no? Llavors vaig explicar al públic, vaig dir, va molt bé aquest aplaudiment perquè la Chimamanda ve absolutament esgotada i jo crec que així també li expliquem les ganes que teníem de tenir-la aquí. El públic va tornar a aplaudir, ella es va posar a riure, va prendre suc i va pujar de cop. O sigui, va ser impressionant i va explicar coses fantàstiques. Llavors, jo crec que això també influeix molt. Clar, quan hi ha públic és evident que els entrevistats creixen més, no?, perquè tenen ganes d'agradar. És que és així. Però jo crec que també passa quan l'entrevistador és un públic, no sé si dir agraït, però vaja, que hi és i que s'implica amb el que t'estan explicant. Perquè, clar, per exemple, tot aquest tipus de programes, no?, de cara a entrevistes, creus que aquí a Catalunya s'aprecia suficient o que s'intenta dur a terme tal com s'hauria de fer? Creus que hi ha tradició? Jo crec que aquí ja tenim tradició de molts programes d'entrevistes i que, evidentment, hi ha gent boníssima i hem tingut gent boníssima. Jo tinc la sensació que cada vegada més trobar l'espai per conversar sense que entremig hi hagi 3 vídeos, algú que parli d'aquella persona, un incís comentant alguna altra cosa. Crec que cada vegada costa més i, de fet, nosaltres aquest programa el fem al Canal 33 i una mica quasi a vegades jo penso que el fem com d'amagat, no? Perquè no és el ritme actual de la televisió. Quan va venir, no sé si el coneixereu perquè sou molt joves, però a França hi ha un entrevistador, no és periodista, és el Bernard Pivot, que ell va fer durant molts anys programes de llibres a la tele pública francesa i les audiències que tenia eren increïbles. O sigui, era una cosa però bestial. O sigui, els divendres al vespre la gent es concentrava per veure el seu programa. I és una cosa que a mi sempre m'havia fet molta enveja. La veritat és que a França, per exemple, la cultura del llibre és molt diferent que aquí. A mi em farà enveja de veritat encara amb això. Però quan va venir el Pivot, ell em va dir, li vaig dir, tu creus que ara es podria fer aquest programa? I em va dir, no. Pensa que quan jo feia el programa ni tan sols hi havia comandament a distància. Què vol dir això? Que si volies deixar de veure'l t'havies d'aixecar del sofà. Això ja feia que molta gent ja no s'aixequés, no? Que sembla Això és una bestiesa, però forma part, no?, de tot el canvi que hem viscut i ara la gent vol coses... Volem, és que em sap greu, no vull semblar que jo quedi al marge d'això, però és veritat que ens hem acostumat a un ritme, doncs més trepidant, no?, a coses una mica més àgils, i a mi em fa por que a vegades la conversa, que per mi és una cosa,
imprescindible, que crec que és una de les coses que tenim els humans, que ens fa més especials i que a mi els moments que gaudeixo més, molts dels moments que gaudeixo la vida, parteixen d'això, de conversar amb algú, no? Jo tinc la sensació que això ara a la gent li costa més o ens costa més de seguir. No? És com si la nostra atenció ara necessita més coses que passin, no? Que vagin trencant. A la tele mateix, quan vaig explicar amb una directora d'un programa d'allà que ho faria, em diu, però com? Però faràs 30 minuts parlant amb algú? Dic, sí. Diu, però seguits? Dic, sí. Diu, però no posareu res al mig? Dic, no, és que no posarem res al mig. És que precisament el que vull és que no hi hagi res al mig. Perquè, a més, és quan tens temps que pots arribar al fons de les coses. És el que tu deies, no? Si només tens 5 minuts per parlar amb algú, és que a què arribem? A res, pràcticament, perquè no has tingut ni el temps de fer el contacte amb aquesta persona perquè aquesta persona tingui ganes d'explicar més i d'anar una mica més enllà del que, d'altra banda, llegirem a tots els diaris perquè l'espai és petit, a tots els programes perquè l'espai és petit. Llavors, jo crec que costa fer aquest tipus de programes i a mi m'agradaria que s'hi apostés més. A mi m'agradaria que n'hi hagués més i poder-los seguir. Crec que ara els podcasts, no? I una mica això que feu vosaltres, a mi m'agraden molt i en segueixo cada vegada més. I trobo que és una bona manera de recuperar-ho. I, a més, que donen l'oportunitat a molta gent perquè, clar, hi ha molt poca gent. O sigui, jo sé que tinc molta sort d'estar fent aquest programa. Jo em sento una privilegiada i ho sé. I sé que hi ha molta gent que el podria fer també i que el faria magníficament millor que jo, segur. Però he tingut la sort, perquè he treballat, perquè he tingut sort, per moltes coses, però l'estic fent jo. Però és molt difícil que hi hagi més gent fent el mateix que jo faig. I més en una tele pública que té l'espai que té, no? I a mi hi ha moltes veus que m'interessen, hi ha molta gent que m'agrada. Llavors, els podcasts ens donen l'oportunitat de sentir a gent boníssima, amb molt de talent, amb moltes coses per explicar, i m'agrada molt que s'estiguin popularitzant. Jo cada setmana et diria que en descobreixo un. De fet, a mi ara em falta temps per escoltar-los. I crec que és fabulós que tinguem aquest retorn a la paraula. Realment sí, i és cert que cada vegada jo veig més sorgiments de noves propostes de podcast, no? I també de contacte amb la cultura, és a dir, si no tenim els espais dins la institució, doncs nosaltres des dels marges intentem accedir i donar nom a aquests espais que cada vegada es queden buits. I jo penso que el que seria interessant és que la institució, no, entre cometes, prengués nota d'això. Totalment. I que s'hi fixés i veiés que funciona, que fos també un espai perquè trobés noves veus, perquè digués, ostres, aquesta persona ens interessa, portem-la a la institució perquè la pugui veure més gent. Jo crec que això és important, també. Clar, i que el problema que potser sí que s'hi fixen, però després que l'agafin o que agafin la idea, però que després no la fiquin, no, dins del sistema i que, per tant, perdi ja tot el sentit, no? I que perdi, no, l'essència. Però clar, no? I sí que és cert que de vegades penso que aquest tipus de programes, no? I sobretot tot, en general, tot el que s'emet a TV3 és la resistència i pràcticament seria tant de bo no fos revolucionari el fet de que arribessin a TV3, no? Aquest simplement fet i que realment sorgís com quelcom natural. Sí. I sobretot perquè molts no arriben a TV3, sinó al Canal 33. Sí. Hi ha molta gent dels que ens estan escoltant quan sabeu on teniu el Canal 33. Quan el Canal 33 havia estat un canal fantàstic, per mi era un canal de referència. I jo sé que hi ha moltes dificultats. O sigui, jo no sóc aliena a tot el que passa i a tots els problemes que hi ha. I a mi quan m'expliquen coses des de la tele, jo ho entenc, però també crec que la cultura sempre és qui acaba rebent, no? Els que hem de ser més comprensius sempre som els que fem cultura. I hi ha un punt que dius, home, doncs no, perquè a més, per exemple, en confinament, una de les coses que ens ha ajudat a resistir és la cultura. Per tant, jo tenia esperances que ara això, diguem-ne, servís perquè valoréssim una mica més tot el que porta. T'he de dir que no estic gaire optimista. Ho vaig estar, però veient com van les coses, no em sembla que
qui s'havia de donar de què ha significat la cultura se n'hagi adonat. Imagino que està molt vinculat al que deies abans, aquest ritme accelerat que com a societat busquem i és la normalitat, no? I tant de bo doncs, recuperéssim aquests espais de reflexió i de profunda entendre, no? Com ha de començar a girar el món per que agafem una nova direcció. Ja per anar acabant, no sé si coneixes que hi ha ara una proposta de fer teràpia amb la lectura. No sé. No? Sí, doncs diguéssim que davant, o sigui, evidentment, si tens algun tipus de qüestió psicològica, no?, que s'ha de tractar, doncs hi ha el psicòleg, però també hi ha com l'ajuda de, doncs això, no?, hi ha persones que es dediquen a la literatura i que, doncs jo què sé, si tens X mal, doncs et recomanen llegir tal llibre, no?, i jo què sé, tens problemes d'amor, doncs llegeix aquest llibre perquè t'anirà millor, no? Sí. I llavors he trobat per exemple, el Joan Carles Mèlich, que jo recordo, no?, que deia que ella estava completament en contra perquè això el que feia és que el llibre deixés de tenir tot el component d'atzar, no?, que et provoca X emoció i d'alguna manera t'estàs com predisposant. No sé què en penses. No ho coneixia i la veritat és que hauria de pensar-hi una estona. L'altre dia parlava amb la Marta Orriols, amb l'escriptora que ha publicat aquesta novel·la, La dolça introducció al caos, i ella em parlava d'això, no?, de literatura terapèutica, i perquè ella diu que la vida i la literatura van molt juntes, no? Estan molt relacionades. Però em deia que no suporta el concepte aquest de literatura terapèutica. Però en realitat, per ella escriure sí que d'alguna manera li ha servit a nivell personal, no? Aleshores, jo crec que això està en els escriptors i també està en els lectors. De fet, ella de seguida es posava en el bàndol dels lectors per dir com això li havia servit algunes vegades. A mi m'ha servit llegir determinats llibres, però sí que és veritat que no anava a llegir un llibre perquè em servís d'alguna cosa. Jo crec que els llibres t'aporten coses, però... És a dir, una cosa és l'autoajuda. I ja sabem on van aquests llibres i què busquen i no vull entrar a valorar-los, simplement dic que ja hi són. Llavors, la resta de llibres, a veure, sí que és veritat que quan tens amics que els passa alguna cosa, penses en un llibre abans que un altre i fins i tot no penses en un llibre, no? Una noia que acaba de ser mare em va contactar per Instagram i em va dir, em pots recomanar lectures? I em deia, estic llegint això i ara tinc aquest. Dic, home, vigila, perquè hi ha coses que potser ara no és el moment. I un dels llibres se'ls va mirar i em va dir, sí, efectivament no és el moment. Però sí que és veritat que els llibres els recomanem per diferents motius, no? I sí que crec que poden ajudar. No estic segura que aquesta cosa de prescriure'ls hagi de funcionar, perquè, a més, com es prescriu? O sigui, què és? Perquè aquella història acaba bé? Per com ho explica l'autor? Perquè va de joves? Perquè va de gent gran? A vegades jo he llegit novel·les que parlen d'una gent absolutament diferent de mi i allunyada, que m'han interpel·lat molt i que m'han afectat molt més que potser una novel·la d'una persona que té 40 i pocs i viu a Barcelona i s'assembla més a mi, no? Ho trobo una mica estrany. Entenc que és des de la millor voluntat i apreciant aquesta cosa que tenen els llibres. Però m'hauria de mirar amb calma i veure Clar, també la crítica, no? Entenc que també se li pot fer, que és el fet de, capitalitzem-ho tot, no? Fins i tot la literatura i la cultura en tots els sentits i, per tant, doncs, aquesta seria la part fosca de la proposta. Si això és un negoci, llavors sí que ja no hi crec. Per tant, i ara ja sí, per anar acabant, creus que hi ha moments per llegir, ara com comentaves, hi ha moments per llegir determinat llibre? És a dir, perquè de vegades aquí en aquest podcast ho hem conversat, no? El fet que a l'escola, no, de vegades ens fan llegir depèn de quin llibre i que pot fins i tot perjudicar, entre moltes cometes, el que seria l'hàbit de lectura, no? Que de vegades penses, ostres, potser llegir Kafka a tercer de l'ESO, no? Una metamorfosi, ostres, potser que segurament que l'impacte hi serà, no? Però fins a quin punt es podrà arribar a comprendre o si realment pedagògicament s'està aconseguint els efectes que es voldria. A veure, d'entrada, una cosa que te la fan llegir acostuma a ser difícil que te l'agafis amb ganes. Vull dir, quan t'obliguen a fer una cosa, i aquests dies ho estem veient,
és veritat que no l'agafes amb il·lusió. Jo, per exemple, a l'escola i als últims anys a l'institut, em van recomanar lectures que per mi van ser apassionants, però perquè tenien un molt bon acompanyament per part dels mestres, no? Jo recordo la meva professora de literatura catalana i castellana del penúltim curs. Era una dona que li agradava molt llegir, que ho sabia transmetre i que ens sabia explicar molt bé quins eren aquells llibres que ens havia posat a les mans. Llavors, jo crec que si van amb aquest acompanyament, tens més números que la cosa funcioni. També crec que hi ha llibres que en algun moment te'ls trobes i no és el moment, i en canvi els pots trobar al cap de 10 anys i de cop dius aquest llibre l'han escrit per mi. O sigui, com pot ser... Jo crec que els llibres tenen moments, n'hi ha que no, evidentment, i depèn de què parlin, es poden llegir a qualsevol edat, però sí que és veritat que a mi m'ha passat, no? O llibres que a un moment em van agradar molt i em van omplir molt, els recupero al cap dels anys i penso, i per què? Per què aquesta lectura per mi va ser tan important? Llavors, sí, jo crec que, no ho sé, que cada llibre té el seu moment i que un llibre a un moment no t'entri no vol dir que no et pugui entrar més tard. Doncs, Anna, moltíssimes gràcies realment per haver poder compartit aquesta mitja hora amb tu. Realment ens feia moltíssima il·lusió i tant de bo puguin anar apareixent espais de reflexió, espais de calma per poder establir aquesta complicitat entre els interlocutors i poder arribar a profundes i no tan profundes, però sí conclusions conjuntes. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies per comptar amb mi, m'ha fet molta il·lusió i us aniré escoltant. Fins aviat. Fins aviat.